Què és la grafologia? En quins àmbits és útil? Com podem fer estudis de personalitat a partir de la lletra manuscrita? T'ho expliquem ara mateix al Tal dit, tal fet. Fem grafologia amb Cristina Estup. Doncs un mes més seguim amb el propòsit d'acompanyar-vos en un procés de descobriment de la grafologia, de descobrir com d'alguna manera podem endinsar-nos en el nostre, com ho diríem això, Cristina Estup, en la nostra personalitat, en tot allò que resideix en el nostre interior. Exacte. Es descobreix a través de la grafologia. Els nostres esquemes mentals, els patrons que regeixen la nostra vida, perquè poder tenir menys lliure albir en cada moment del que ens pensem, sinó que estem regits pels nostres propis patrons i bueno, són els que se manifesten en tot el que fem i, per tant, també en el que, com escrivim. Els intangibles, podríem dir, aquelles coses que a vegades no es veuen, però es perceben, no? Sí, bueno, són els podem dir, els programes amb els que estem programats, no? Com si fóssim un ordinador. Sí. El mes passat vam parlar de l'assignatura, però no vam tenir aquell temps que necessitàvem per parlar de la seva parella, de fet, que és gairebé inseparable de l'assignatura, que és la rúbrica. Ah, això. Sí? Bueno, ara parlarem del fet això d'inseparable, perquè per molta gent és inseparable, però parlarem també del significat que té això, no? El fet d'associar-hi una rúbrica o així. I que no separin, no? I que hi hagi aquesta com necessitat, no? Acabem, doncs, de arrodonir aquest tema, parlant d'aquest component, podríem dir, més artístic, que tenen algunes signatures. Com ens situem? La rúbrica és part de l'assignatura, Cristina? Sí, sobretot aquí als països llatins, i això és interessant. Però potser ens val la pena situar-nos, fer una mica d'història i a veure el significat original de la rúbrica, perquè això ens porta a entendre també quin significat subjacent té quan posem aquest dibuixet. I la paraula, de fet, ve del llatí, rúbrica, i que ve del color vermell, de ruboritzar-se, del color vermell, sí, no? Sí. Ara, de fet, s'associa el fet de poder, com un segell, posar la signatura, i com si poséssim un segell a sobre la signatura, com si, estiguem d'acord, estem subscrivint final, no? La marca final, no? Però no és el seu significat original. Antigament, rubricar tenia el significat com de títol o d'encapçalament d'un capítol, d'un llibre, perquè els romans posaven normalment els títols i els subtítols en color vermell. Llavors, a més eren molt artístics i en color vermell. I d'aquí ve aquesta paraula, això, que es posa una cosa per escrit en color vermell i, a més, de forma artística. Aquest és l'origen de la rúbrica, no? Sí, i després, més tard, a l'edat mitjana, els còdecs, de l'època, que solien tenir com un aire també molt artístic i molt adornat, abans s'escrivia molt més adornat, doncs aquesta paraula es feia servir per anomenar les lletres capitals. No sé si heu vist algun llibre antic que les lletres capitals comencen amb una lletra com molt adornada i, a més, abans, molt sovint en color vermell. I el que es feia era, a l'empremta, s'imprimia tot el llibre, però sense capitals, i llavors després l'editor posava la seva marca personal, artística, eren més artistes en aquella època, posava la seva marca personal en vermell i dibuixant cada lletra capital. Llavors d'aquí ve aquesta associació de la rúbrica a una cosa artística, dibuixada, de deixar la marca personal, aquesta necessitat, doncs, podem fins i tot dir una mica, no narcisista, però sí que necessitat de deixar la marca personal, no? L'empremta personal. Sí, sí, sí. Llavors, ara sí que l'associem més que res com si posar un punt final o un segell de conformitat amb allò que estem escrivint. I això als països llatins encara s'accepta, però hi ha països, els països anglosaxons i els nòrdics, que no s'estila. I a part que ni tan sols una signatura no llegible, moltes vegades no és admès com a signatura.
Llavors, això també doncs, ens parla una mica d'això, de lo que ara parlarem del significat d'una doncs, signatura il·legible i, a més, amb rúbrica, no? Ahà. Per tant, quin significat? Entrem en el terreny aquest més psicològic, no? Sí. Quan una firma té una rúbrica, allò, quin significat psicològic d'entrada hi trobem? A veure, hi ha una dita grafològica que diu amb més rúbrica, menys personalitat, i amb menys rúbrica, més personalitat. Perquè, de fet, si la signatura manifesta el nostre jo més íntim, com ens sentim internament, i la diferència entre signatura i text manifesta doncs, aquesta tensió que pot haver entre com ens sentim i com ens manifestem, que clar, si hi ha diferències, sempre això ens crea una tensió, com una tensió interna, que no deixa de ser que molta gent ho fa, però crea una tensió. No me manifesto tal com sóc. Doncs si això és així, la rúbrica ve a ser com la cortina de fum, o la crossa, o l'abric, o el traje de diumenge, que ens posem per protegir, per tatxar, per ocultar per aquest jo. Mhm. No sé ni jo, S'ha entès? Sí, no? Hi ha aquesta doble vessant, És a dir, com diríem, aquesta dicotomia, no?, una mica. Sí, sí, sí. Què vol dir quan tenim una rúbrica que tatxa un nom, que tatxa el nom de la firma? Amb això, de fet, és que tot això és inconscient, Evidentment no diem, me sento molt, no m'agrado, per tant m'atatxo, però és això que estem fent. És a dir, és com una autopunició, com un autorrebuig, perquè estem tatxant la nostra part més íntima. És com si hi ha com una part inconscient de no agradar-se, no? O de ocultar, no? Uh-huh. Us tatxeu? Ignasi? Dani? No. No? Tu, Cristina, suposo que no, Bueno, és que, clar, tothom tenim un passat amb la signatura, Llavors... Sí, la qüestió és que les signatures evolucionen moltíssim. És el que anava a dir. Jo la firma, que abans ho comentava abans d'antena, la firma oficial, diguéssim, que mantens des de fa anys i que penses no la canvies perquè els papers són oficials i que després no fos cas que tinguessis algun problema, no la canvies. Per això us deia que us he ensenyat quina era la meva firma, l'actual, la que faig quan firmes una targeta amb un aniversari, que vols que siguis tu, no que siguis res oficial, no rubrico. En canvi, quan la que fas als 14-15 anys, que suposo que per edat és molt habitual que acabi passant, sí. Rubricava i tatxava el nom. Sí, per però tant, també rubriquem per una qüestió de cultural, no? Perquè ens ensenyen, perquè quan som petits i ens diuen fes la teva primera firma, no? Mires com fa la firma el papa o la mama o la persona que t'està dient que firmis i dius, aviam, això de la firma com es fa, no? I aleshores agafem, potser, Cristina, vicis, no? Mm-hmm. O referents, no? Igual que la cal·ligrafia, també aprenem a escriure amb una cal·ligrafia que tampoc la mantenim. Sí. És a dir, al final acabem fent això que ens manen els nostres patrons. De la mateixa manera que una persona es posa vermella, quan està, o de la mateixa manera que alguna persona gesticula, acabem fent allò, inconscientment acabem fent allò que ens mana, doncs, Els patrons mentals. Tal com estem programats, tal com ens anem formant, no? Quan una rúbrica encercla la firma, què vol dir? Ens estem protegint. És un escut de protecció. I és molt habitual en nens. O sigui, tot això que estem parlant, també, com deia en Dani, però és molt, molt encertat, i és que això té una evolució. El que és normal en nens, que primer que els nens són més narcisistes en el bon sentit de la paraula. El món gira al voltant seu. Ara fer-ho és el moment, perquè mai més ho pot fer, no? Sí. I llavors, doncs, hi ha tots els components de necessitat, doncs, cridar l'atenció de narcisisme, tot això que és normal per l'edat. Però això té una evolució. I també, doncs, té la inseguretat o la necessitat de protecció, que també tenim en aquesta edat, però tot això té una evolució. A mesura que anem avançant, clar que n'hi ha que no avança, no? Però a mesura que anem avançant, doncs, és com una mica anem traient aquesta necessitat de protecció que també l'anem traient a mesura que ens fem grans i marxem de casa dels papes. Tatxar, ens estem d'alguna manera... Autorrebutjant. Quan encerclem amb la rúbrica, ens protegim. I quan posem una ratlla per sobre o altres ratlles, aquestes ratlles què volen dir? Subratllem, per exemple. Subratllar
mira, dius, encara, eh? Allò molt típic al voltant dels 40, que per molta gent és una edat que se senten o diuen, els agrada reafirmar-se per allò que han aconseguit a la vida, no? Per això dic que és, pot ser la reminència de rúbrica que pot quedar en aquesta edat, no? Perquè, bueno, hem assolit més o menys uns quants objectius i ens agrada, doncs, que la gent ho reconegui. És aquesta necessitat de reconeixement. Ara, si la raia és molt llarga, aquesta necessitat de reconeixement, doncs també doncs, ve a ser com una crida d'atenció, ei, que aquí estic jo, fixeu-vos en mi, no? Uh-huh. En canvi, el que deies que si la raia és per sobre. Sí. És curiós, però, o fins i tot entre dues raies, no? Si hi ha una raia per sobre i per sota, és com si ens marquéssim uns límits i d'aquí no passem. És inconscient, eh? Però, com vulguem dir, jo estudiaré això, et faré aquesta feina, faré això, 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 i ni que se'ns presenti el príncep blau o una feina més bona pel camí, tampoc ho contemplem, perquè realment estem com molt com amb dos, com es diuen aquests que es posen aquí allò, per no veure, sí, estem secret, realment... Sí. Els rucs aquells que llauren els camps i que perquè no es despistin els molt hi posen... Molt prefixats en un camí ja planificat, del que anem fent amb molta constància, però que ni tan sols ens plantegem altres oportunitats. Uh-huh. I és curiós perquè és com si fossin dos carrils d'una carretera i en Indurain, precisament, doncs signa amb aquestes dues ratlles, per sobre i per sí? sota. Sí. Mira, a risc de que el que em diguis ara sigui alguna cosa que... Jo, allò, posar la inicial i fer una ratlla... com per posar el nom, és a dir, posar la inicial i allargar una ratlla perquè sigui la guia, perquè després posem el nom a sobre o el cognom, això... Què tal, això? Per la cara que fas. T'has arriscat. T'has arriscat. No, és com una planificació, és com dir, ara vaig a... fer. I això, doncs, aquest patró hi és amb les diferents coses que fem, és a dir, ara vaig a fer, no? Per un cantó hi ha un component de, doncs, t'agradar poder tenir pensades les coses, no? Tenir-ho preparat, tenir-ho una mica, i evidentment si això és molt llarg i la ratlla s'ho passa, ja ve a ser com un, en cas exagerat, com una catifa vermella, no? Ara vaig a fer. Sí. Però no, en el meu cas no és llarg. No, no, però sí, és simplement és això, és com un de dir, m'agrada tenir planificat el que faig. Doncs sí. Molt bé, molt bé. No, no t'has deixat res, no? No, correcte. Va, correcte. Segur, eh? Alguna cosa a dir-li de la vostra rúbrica? L'Ignasi està molt callat. Jo tinc curiositat per aquesta gent que té una rúbrica amb una inicial molt gran i després una lletra molt petiteta amb el seu nom, massa petiteta, no? Una desproporció, no? En aquest cas, un altre cop, inconscientment, però l'inicial sempre... L'inicial respecte a la lletra representa la noció de nosaltres mateixos respecte als altres. Llavors, sol haver, quan l'inicial és exageradament gran, una autovaloració doncs, exagerada, no? Respecte als altres. Ja està bé que sigui més gran perquè és jo, és a dir, és el que diem, no? És una sana autovaloració, però si això és exagerat, aquesta autovaloració, doncs, és molt gran. No sé com signa Ronaldo, però ho intueixo. Sí. El del Madrid, vols dir, no? Sí. Tots de petit hem tingut una signatura, que és el nostre nom, però arriba un moment que la canvies, no? Com dius, ara ja és la d'adult. Això és important, aquest canvi de... Sí, però ho fas quasi inconscient, perquè és una evolució més igual que la lletra. Clar, durant molts anys fem una cal·ligrafia i quasi dibuixem la lletra i prestem molta atenció i arriba un moment com amb aquesta època de l'adolescència cap a la... que fas tants canvis que això ja no ve d'aquí, no? Que fas una tempesta general de canvis i és una evolució natural de venir d'aquest trencar amb la infància. Automàticament ja comences com a personalitzar en tots els sentits. Uh-huh. Com més complicada i enrevessada és una rúbrica, què? Pel que ja hem començat per dir, no? Que si la rúbrica és allò amb el que ens amaguem, no? És la nostra, la crossa que necessitem per caminar per la vida, per no caminar desprotegits, no? Doncs com més enrevessada, més tendència a l'intriga, a despistar l'entorn, no? A un comportament poder una mica rebuscat o artificiós o buscar cridar l'atenció. Mm-hmm. I com més simple,
la rúbrica? Doncs al revés, més no? Franquesa, més franquesa, sinceritat. No? De fet, ara hem començat el curs de grafoteràpia la setmana passada i vam estar comentant el tema de l'assignatura. Llavors vam estar repassant com seria doncs, una signatura, més que res per evitar aquesta tensió que pot haver entre text i signatura, no? Que és una tensió interna que tenim. I vaig comentar el tema de que millor deixar enrere la rúbrica, no? O sigui, treure'ns aquest abric de protecció. I clar, hi havia una reacció de dir, oh, hola! La sensació és de despullar-se, no? Sí. I és això. És que realment doncs, ens estem com despullant, s'ha espantat. No, sí. deixem que ens li donem uns segons de pausa a l'Ignasi, que tenia una mica de tos. Estem bé en aquestes èpoques de l'any, no? En què hi ha constipats i ara de seguida s'incorpora. No rubricar té algun significat, Cristina? Això que dèiem, és com un de dir anar amb total transparència per la vida. No hi ha com una... no ens estem ocultant. Estem dient, doncs, jo sóc així i què passa? Uh-huh. Cap problema. I de la mateixa manera que quan hem fet fèiem grafologia algun cop, per exemple, ara m'ha mirat la meva signatura, que no tenc res, està tot obert. És intel·ligible, suposo que això té el seu d'allò, sí, perquè no, el fet l'acabes que no és... fent com abstracte, diguéssim, no? L'acabes sí, fent ràpid i penses, sí, m'agrada, no? Al final, sí, el gest aquest. Això, que no es tengui... Això que des de... És d'obertura, sí. Uh-huh. Aquí hi ha una obertura. Uh-huh. Una altra cosa és que és il·legible, per tant, aquí uh-huh. estem... És com, i a més a més, per lo que ve, ser una mica filiformitat, no? Dient, que aquesta és aquesta necessitat de vida lliure, com uh-huh. vulguem dir, tampoc n'has de fer gaire res, però sense tendència a la intriga. Mm-hmm. O sigui, a la intriga, a la, jo creiem mm-hmm. abans, un comportament... El maquiavelisme, no? Això, que seria l'equivalent, no? Al maquillatge. Mm-hmm. Però aquesta filiformitat mm-hmm. és allò que dius, bueno, jo tinc la meva intimitat, mm-hmm. bueno, i com una mica, fins que no ens coneixem molt bé, tampoc t'ho diré, no? Sí, o sí, sí, que hi hagi vida lliure, de llibertat de poder... Mm-hmm. Però no d'ocultació, Mm-hmm. Mm-hmm. Voleu saber més sobre la grafologia, la firma, la rúbrica? Quines aplicacions pràctiques té la grafologia en el món professional, per exemple? Els recursos humans, que té moltíssimes aplicacions. Doncs bé, teniu la web d'Espai Grafològic al vostre abast, que és www.espai-grafologic.cat.